Però sí, com dèiem al principi, avui ens midirem les forces. Jo segur que perdo, a partir d'aquí ja us ho dic, perquè claro, davant d'un strongman impossible. Tenim aquí al nostre plató, a bord de l'estret de Magallanes, a l'strongman, en aquest cas subcampió de la Lliga Nacional de Força, el deltebrenc Joan Ferrer. Joan, benvingut, què tal, com estem? Hola, bones, bé, molt bé. Una estimadeta. Bueno, primer que tot, felicitar-te, eh? Vull dir que déu-n'hi-do, això d'acabar segon i fer pòdium, tampoc no ha passat tots els dies. Millor que de primer, ja ha estat a punt, però sí, molt content pel resultat. Home, podríem dir que en aquesta tercera vegada, com aquell qui dius, va el campionat, se va decidir a l'última prova... Sí, a diferència de l'any passat, que també vaig quedar subcampió, el primer va quedar bastant apartat de mi, i aquest any l'última prova estava a 7 punts, o sigui que matemàticament, si hagués fet ell un fallo, si m'hagués deixat passar hagués pogut quedar jo, però bueno, és un noi molt professional, el que ha quedat primer, fa molts anys que competeix i no em va donar l'opció. No. Clar, era aquell de dir, diu, jo guanyaré si l'altre perd una mica, no? Havia de perdre alguna pistonada, havia de fer alguna havia cosa. Havia de fer algun fallo petit que fos. L'última prova de les boles d'Atlas, que han aixecat les boles redones típiques, des de 125 fins a 170 quilos, 5 boles, i era que li rellissés una bola que s'ha quedat enganxat una mica, que em permetés a mi quedar per davant seu, però no, ho va fer molt bé. I jo, doncs, mira, me vaig quedar segon. Bueno, content, suposo, al final. Sí, molt content. Home, perquè déu-n'hi-do. Quant de temps és la Lliga? Quantes proves? Quant de temps estàs...? La Lliga són 4 campionats, o sigui, un per accedir-hi, que si quedes dels 5 primers classifiques per l'any següent, i després l'oficial són entre 4 i 5 campionats repartits durant l'any. Llavors va sumant punts per prova que fas i al final guanya qui més punts té. I és una temporada llarga? No sé de quants de mesos, quan comenceu? Comencem més o menys maig-juny. Finals de maig, principis de juny és el primer oficial. I l'últim ho vam fer fa 2 setmanes. O sigui que quasi 7 mesos que estem allí competint. I ara què? Ara toca vacances? Ara toca descans? Ara què? Perquè suposo que després de tants de dies de pressió... De fet, la setmana abans de competir ja és una setmana de relax, perquè clar, entrenem molt i per a competir tens que arribar molt fresc. I vaig dir que hauré de competir, m'agafaré 2 o 3 setmanes de relax també, doncs, per a limpiar una mica, perquè al final no és los entrenos, és la pressió psicològica d'estar tants mesos pensant tinc que competir, d'anar a entrenar, tenim que complir uns objectius, perquè com entrenem força hem d'aixecar uns pesos. Vas a entrenar un dia i aquell pes no l'aixeques i tens 2 o 3 dies fins que no tornes a entrenar, doncs al cap dient, hòstia, no l'he aixecat. I vaig decidir, bueno, l'entrenador, fer 3 o 4 setmanes de desconnexió, però ara ja, ahir vaig estar amb l'entrenador, que vaig anar al gimnàs només a parlar, i ja vam començar a preparar la temporada l'any que ve, i crec que la setmana que ve o l'altra ja... Ja estires en marxa. Bueno, i este cap de setmana el Deltebre Motor també t'han fet fer alguna exhibició, no? Però quasi això és com un no-res. Bueno, exhibició, com venia de competir i com el punt de forma encara el tenia òptim, doncs vaig acceptar l'exhibició i sí, vam estirar un camió i vam volcar un cotxe. Déu-n'hi-do. Joan, la gent es pensa que això de l'estrongman només consisteix en dir menja molt i a partir d'aquí ja... I no, té algunes coses bones, no? Però també és una dieta que ha d'estar més o menys controlada. El menjar és el més important, perquè tu pots agafar i pots fer el millor entrenador del món per a guanyar força, que si l'aliment no és l'adequat, no en guanyaràs. O pots agafar el millor entrenador per a muscular-te i perdre pes, que si encara en la dieta no seguixes, menges el que vols, no perdràs pes. Doncs això és el mateix. Tenim unes pautes a seguir per a que aquest entrenador al final se vingui respaldat per la dieta i que t'ajudi a guanyar la força. Intenta menjar el més limpio possible de grasses dolentes. Grasses saturades o coses d'aquestes. Tot això, jo fa que no menjo un bollicau. Jo pensava que podia menjar dones i bollicau. Fa 3 anys que faig això, doncs fa 3 anys que no menjo bollicau. Ui, mare, trobo que te l'enyores. Sí que igual les grasses aquestes així ràpides, els sucres ràpids de la bolleria industrial, abans de competir, sí que poden arribar a ajudar perquè et donen molta energia en molt poc temps. Jo ho vaig provar en el seu moment, però el que feia és que, per exemple, a mi me secava la boca i tenia molta set, llavors tenia que beure molta aigua i a l'hora de competir anava enfarragat d'aigua. Vaig substituir això per carbohidrat ràpid, en pols, de suplements nutricionals, i al final te'n dones compte que quan fas la dieta bé, els resultats també són millors. Clar, però tampoc no es farteu, no? De dir, és que he de fer múscul, imprenc, no sé, estàs parlant
tu, de suplements alimentaris que te donen certes coses, però n'hi ha d'altres que te fan múscul, o avui en dia també hi ha molts de, anava a dir, no sé si mejunjes d'estos miraculosos, no? No. No existeix res. Això no. No, no. Per exemple, jo no prenc proteïna en pols, tots els que van al gimnàs la prenen, jo no la prenc. I tots els que van al gimnàs volen guanyar força i no guanyen. I jo no em prenc i no guanyo. Llavors, això dels suplements sí que ajuden, poden ajudar. Al final és tota una equació, que seria l'entreno, l'alimentació, el descans, molt important. També. I si vols incloure suplements naturals, suplements de gimnàs, que et puguen ajudar un 5% del total. O sigui, que si has d'aixecar 100 quilos, potser fent una preparació per aixecar 100 quilos, si fas el suplement aixecaràs 105, però ja està. Que no, que s'ho miriguin bé i sobretot que es busquen un bon entrenador. Sí. Molt bé. Tenies clar des del principi, jo quan sigui gran vull ser un home fort. No. Jo quan era petit, doncs com tots, volia ser astronauta. Ah, volia ser astronauta. Sí, després vaig començar en el futbol i volia ser el porter del Barça. Molt bé. I després vaig començar en el bàsquet i volia ser jugador de bàsquet. I quan no vaig ser res, doncs vaig començar aquest esport fa 3 anys i ara, realment, en 31 anys, no vull ser l'home més fort del món perquè sé que és un objectiu, a la meva edat, molt difícil. No hauries d'haver començat abans? Hauria d'haver començat abans, sí. Ara els que... Els homes que estan optant a l'home més fort del món o joves que s'estan posicionant per ser l'home més fort del món tenen 22, 23 anys i ja són gent que ja porta 5 o 6 anys entrenant. Jo porto 3 anys entrenant. Llavors, me falta temps. Però també hi ha un moment, no?, que el cos d'un home és, de dir, és el punt àlgid, no?, també. I suposo que en força també està. Hi ha un munt d'estudis que diuen que el punt màxim de força, lo de força, no vol dir lo de resistència, no vol dir d'elasticitat, no. Lo de força. Sinó que quan un home se sent més fort és sobre els 40. 37, 38, 40, 41. I que el punt este dura 2 o 3 anys. Però clar, moltes vegades no es veu reflectit perquè quan un home potser té el pico de força, no té el pico de resistència. I llavors, quan hauria d'estar més fort, doncs no és resistent. Però si ho treballa, sí que el punt de força, diuen, que és al voltant dels 40. I quan tu comences a practicar, dir, va, vaig a provar això de com arribes a l'Strongman, com arribes a aquestes competicions de força? Perquè clar, una cosa és que comences tu de dir, doncs vaig a provar a veure què fan aquesta gent, i l'altre diu, i ara vaig a competir. Jo sabia que existia, no com un esport, sinó ho veia a la tele, i jo creia que la gent que jo veia a la tele eren gent del gimnàs que una vegada a l'any s'hi trobaven per a fer això. No sabia que era un esport com a tal. Llavors jo acabo de jugar a bàsquet i estic un any sense jugar. Pujo de 128 que jugava a bàsquet a 140 llargs i dic, hòstia, m'he d'apuntar a un gimnàs. I dona la casualitat que acabo en un gimnàs a Tarragona i allí feien això, un gimnàs de força. Va arribar el primer dia en volguem baixar de pes i començo les 2 primeres setmanes pues, baixant de pes i tot això. I quan vaig veure que allí hi havia rodes, que els companys feien coses d'estes, li vaig dir, pues, m'agradaria provar. I un dia provant, un altre dia provant i va començar així. I llavors suposo que una vegada comences a practicar vols saber, de dir, no? Vols medir-te una mica, llavors és el moment de la competició, sí. No? De dir, a veure... I damunt, el meu entrenador és molt de... anem a competir, perquè entrenar està molt bé, ser l'home més fort del gimnàs està molt bé, però que ho has de demostrar. Clar. Has de passar el que diu ell, l'examen. Que marca un objectiu, no? Clar, i quan treballes per un objectiu, se complica tot molt més. Perquè, per exemple, quan vas a aixecar pes mort i tens l'objectiu d'aixecar 300 quilos de pes mort, tens dos entrenos molt durs per arribar a això, però el moment d'aixecar-los és a la competició. Perquè tu el pots aixecar 15 vegades al gimnàs, però l'has d'aixecar aquell dia... En aquell moment. En aquell moment, en tres àrbits que estan a la mà aixecada mirant-te com ho estàs fent, en tot el públic davant, en el meu cas, en tots els seguidors que tinc detrás, esperant a que jo aixequi allò, i és aquell moment. No serveix que ho hagués fet la setmana passada al gimnàs, perquè és el moment aquell. Clar. Això, aquest examen que has de fer, aquesta prova, pues, també diu molt d'un esportista, no? Que no només entrena, sinó que al final pues, va intentant millorar. Home, és el que tu dius, no? Heu d'estar una mica preparats físicament, però també psicològicament. Sí. Sí, jo en la part psicològica crec que sóc dels més tranquils que he conegut, perquè tothom diu, estàs nerviós? No, no estic nerviós. Home, dones això, pareix de dir, és tranquil. Sóc molt tranquil. Ara vam estar al Mundial a Eslovàquia i abans de sortir a competir m'he preguntat, però estàs nerviós? Els companys. No.
No estic nerviós. Nerviós no és la paraula. Estic, no sé, tinc ganes de fer-ho. Més sí, tens algú, aquell poquet, però nerviós, nerviós no. I això influeix molt també en l'hora de menjar. Clar. Hi ha gent que, per exemple, abans de competir no pot menjar, de tan nerviós que està. Clar. Això li afecta el rendiment. Gent que vomita abans de competir. Clar, els nervis afecten molt. I saber controlar els teus nervis. Clar. Potser me fico una mica nerviós dos o tres setmanes abans, quan, per exemple, estàs tan cansat que dius, que no avui no vaig a entrenar, perquè estic molt cansat. I entres a Instagram, a YouTube, i veus que el que ha quedat primer sí que ha entrenat aquell dia... Dius, ja em passava. Ara me fico nerviós, me canvio i la dona, me vaig a entrenar. Com has d'anar a entrenar? Me vaig a entrenar. Perquè sí, aquell remordiment, sí, aquell sí, remordiment. Sí. A veure, me diuen que mires la pantalla. Bueno, pots mirar, pots triar la pantalla que tinc perquè te vingui més a prop. Home, claro, aquí... Jo no sé, este no és una prova tampoc molt exagerada, no? Això de tindrem que sostobar a mi, no. Però hem de dir que vam tindre un munt de proves, no? Del final de quina cosa havia de ser o no sí, havia de ser. Sí, però tu aquí tenies més temor que res, eh? Home, jo sí, perquè estic a certa altura, jo dic, a veure si Joan li falla la mà i al final m'envia, que consta que no estava lligada ni res, eh? Ni cap arnès sí, sí, sí. Ni res, però ho tenies controlat. Sí, bé. Sí, bé. A més, són d'aquestes coses que volíem que Joan mos ajudés i mos va ajudar sense cap problema, com sempre, cada vegada que li hem dit de que vingui, no? I que mos faci una demostració d'aquestes de força. Joan, no és només aixecar pes, treballar la força, és treballar-la bé, que no es fesseu mal, perquè, clar, tu penses de dir que com qualsevol cosa, no? Tu, si tu aixeques un pes sense tindre... Te pots fer mal, te pots lesionar. Sí, i això no ets conscient fins que no ho veus. Per exemple, havíem estat preparant una competició i ens truquen un mes abans de la competició al meu entrenador i diuen, pot vindre un altre, hi ha un que falla, pot vindre un altre. I em va preguntar el meu entrenador a mi, Joan, qui creus tu que et pot acompanyar a la competició? I hi havia un noi molt fort i vaig dir, pues, me podia acompanyar ell, que ho farà bé, crec. Pues, el segon dia que estava, claro, aquell noi va començar a preparar-se la competició, però pues, el segon dia es va trencar el bíceps entrenant. Pues a mi em va saber molt greu i encara em sap greu, i quan lo veig em sap greu. Jo no tenia cap culpa tampoc, clar, però clar, de rebot clar. I companys que estem mantenint junts, una roda de 500 quilos, per exemple, i la volto jo, la volta el company i es trenca el genoll, li va caure damunt i li va trencar el genoll. Llavors comences a prendre consideració del perillós que és. Del perillós que és, i perquè... I jo sempre que hi ha gent que vol fer força, jo dic, busqueu-vos un entrenador. És el més important. Un entrenador perquè no us ensenyarà a fer la força, perquè no és fer la força, com tu has dit, sinó és saber-la fer. Clar. Quan volques un cotxe, pareix fàcil quan el volca un, però clar, sap el que està fent. Si el volques sense saber el que estàs fent, te pots fer molt de mal. I sobretot a les lumbars, no? O te pots quedar allí, lumbars, no sé. I sobre, més que res és saber... Antes són les lesions d'un estómac. Com sortir de baix del cotxe si et passa alguna cosa. Com sortir de baix d'una roda. Com, quan tens una pedra aquí al pit i te cau, com apartar-te. Això t'ho ensenya l'entrenador, que ja ho ha fet. T'ho puc ensenyar jo, que ja ho he fet. Si ho fas tu pel teu compte, ho aprendràs després de trencar-te el peu. O sigui, a vegades te pots fer més mal de que la cosa no et surti sí. Bé, no? Sí, sí. Home, lesió muscular sempre està, el risc d'una lesió. Les més comuns a l'estrongman són els bíceps partits, perquè clar, en el braç fas molta força i se solen partir molt els bíceps, els femorals, la part d'aquí darrere de la cama, se solen partir bastant. I al final també és perquè ets tan fort com el teu punt més dèbil. I si el teu punt més dèbil és el femoral que no el tens entrenat, petaràs pel femoral. Ah, llavors ha de ser tot en conjunt. Tens que intentar treballar tot i saber, i una persona que et mira de fora i dir, Joan, tens que treballar. Per exemple, la meva afició, l'altre dia vaig anar per a descarregar i em diu, tens la part frontal, la part de davant, molt forta, però la part de l'esquena alta, no tens múscul. Hauries de compensar això perquè si has de petar per un puesto de ras, sí, petaràs per aquí dalt, clar. Perquè no tens prou múscul. I tu tens clar que tot el que estàs fent ara, que és, no sé si és un sobreesforç o no, en algun moment donat, quan tingués més edat, te pugui repercutir, de dir, no sé, si en algun moment donat ets esportista d'elit com ara, que li estàs pegant canya al cos, i quan descanses, que llavors això no sigui de dir quan siguis més gran? Jo trobo que, com tots els esportistes, sabem que estem fent una factura que al final la pagarem. I no sé com la pagaré jo. No ho sé. Hi ha jugadors de futbol que als 40 anys pues, no poden menjar-se els genolls, hi ha jugadors de bàsquet que tampoc, però n'hi ha que sí que... Que sí, que passen i que els 70 jo estan també així. Soc una mica... Fa 3 anys només que ho faig. No és una prolongació i no sé quants anys ho faré més. Vale. Però també he començat a una edat que... I dic, el meu cos ja és d'un home. Si hagués començat més jove... No estàs creixent per a poder tindre... No estic creixent per a poder tindre alguna lesió... I a més, sempre havies fet esport, encara que sí, no fos sí, sempre este. Havia fet esport. No en este nivell, però sempre havia fet esport. Però sí, sóc conscient que espero no pagar-ho immediatament una lesió greu, però igual quan tingui 60 anys
pues igual m'han d'operar la cadera, però et vaig dir una cosa, lo veí que tinc no ha fet mai res i te l'han operat dos vegades. I porta una pròtesi, vull dir que avui en dia no hi ha cap problema. Ha anat seguint l'afició, perquè ara segurament que hi ha un munt de gent que te veu, que ha sortit als mitjans i que te demana i que vol fer això i que te seguís, perquè a més tu tens el teu canal de YouTube, l'Instagram, les xarxes socials, hi ha gent que te mira, que te pregunta què poses tu en aquests vídeos que puges. Doncs jo, com a diguéssim, el referent de Strongman esport no me considero, perquè el pes que aixeco jo, hi ha molta gent a Espanya que l'aixeca i a nivell internacional moltíssim. L'únic que faig és intentar divulgar l'esport este, és intentar que la gent que tingui curiositat per saber aquest esport, que sàpiga el que menjo, quan entreno, com entreno, el que faig als entrenaments, i intentar donar-li un toquet d'humor també para que enganxar, no? I dir, si ara, per exemple, vaig fer un vídeo, quan lo típic de les veganes que van sortir els ous, vaig fer un vídeo a YouTube parlant d'això. Aquell vídeo pues, va tindre moltes reproduccions i molta gent me va conèixer a través d'aquell vídeo i a través de conèixer-me a mi va conèixer l'esport que faig. Aquesta és la meva finalitat, el fin que tinc, perquè a nivell, diguéssim, d'esport, pues, aquí a Espanya pues, sí que soc el segon i això, però a nivell internacional, qualsevol persona internacional que em vegi i m'aixeca més dirà... Pff. Però escolta, a mi però és el segon d'Espanya, eh? Sí, sí, clar, clar, sí. No hi ha tanta gent. Però clar, intentar enfocar les redes socials de la manera de que mireu que aixeco, entenc jo que a nivell de fora o a nivell de gent diran, no, aixeques, però tampoc és tant. Vols oferir una altra cosa, no? Un global. Clar, que la gent sàpiga quin esport faig i que sàpiga el valor que té i que s'anime a provar. Clar, i a nivell de recolzament, perquè ara de dia estàs vivint d'això, ja tens tants de sponsors que ja no cal anar treballant o no, encara no? No, és un esport minoritari. Som a Espanya, per exemple, de Strongmans competint devem ser uns 20. A nivell de tot Espanya, o sigui que són pocs. I és un esport que no ven. A pesar que és un esport que... Molt espectacular. Molt espectacular, i que si algú passa pel carrer i ve una competició, se queda i... I si ho enganxa de la tele també. Pues no acaba d'arrencar. I llavors els patrocinis, si no hi ha gent que ho recolze, pues no acaben d'arribar. Jo tinc l'Ajuntament de Deltebre, que estic molt content, perquè al final és el poble que em recolza. Perquè sempre ho dic, que una persona de Galícia que me recolza i que li agrada el que faig, perfecte, però quan són la gent del poble, doncs molt millor. Doncs tinc l'Ajuntament del Tebre, que s'ha ficat al meu costat, i arròs nomen, doncs que també s'ha ficat al meu costat. Que també és molt important, l'arròs per la dieta, que sí? Sí, tots els dies. Tots els dies una miqueta d'arròs, vull dir que en això... Anem a veure una mica, perquè hem sortit a fer un reportatge i a saber quin coneixement té la gent d'això, dels Strongmans, de l'home de força, i com cada setmana la nostra companya, la Marina Villegas, doncs, ens ha preparat un d'aquests reportatges. Endavant. Avui hem vingut fins a Móra d'Ebre, d'on és l'entrenador i el segon home més fort de les Terres de l'Ebre, Carlos de Matei. Hem vingut a preguntar a la gent sobre esports. Què en pensa? En practica esports de pes? Li agrada la gent musculosa? Ara ho descobrim. Perdona. Mira, jo estic aquí, vinc de Canal Terres de l'Ebre. Molt bé. I he vingut a preguntar, a tu t'agrada l'esport? Sí, clar. Sí? I s'ha de fomentar. I lo practiques? Lo que puc, ara estic lesionat. L'Strongman, tu saps el que és? Sí, però no gaire jo. No? No ho crec. Tu t'animaries a fer alguna cosa així d'Strongman? No. Per què? Que no. Per què no? No me faltaria això. No, no. No? No em serveix a mi. Sí, m'agrada fer esport. El practiques? Sí, practico. I... Ui, això ara. I t'agraden les persones musculoses? Bueno, entre poc i massa. Tu fas aixecament de pes i això? No. Tu et veuries amb cor de fer algun Strongman o alguna cosa així? No. No? Per què? No em va amb mi, això. No? No, soc més de córrer. Aquí de Canal Terres de l'Ebre, vostè sap què és un Strongman? Ai, no ho sé. Terres de l'Ebre sí que ho miro bastant. Un Strongman és d'aquells homes que aixequen molt de pes. Ah, un home de força. A vostè li agraden els homes de força? Home, de força, de sentit comú, sí, però de tanta força. A vegades que l'apliquin, que la sàpiguin aplicar bé, per això, no? Tu vas al gimnàs i això? Sí, sí. I què practiques més aviat? Aquagym. A veure, és que a mi no m'estranya que Carlos estigui fort, perquè vosaltres esteu analitzant esta pujada. La mar del Tano, Móra d'Ebre. Hola, molt bones. Hola, ¿qué tal? Bien, mira, aquí estamos. Muy bien. Con altura, ¿eh? Estamos trabajando por aquí. Oye, yo he salido a preguntar, ¿a ti te gusta hacer deporte? Bueno, un poco, estamos haciendo deporte aquí mismo, estamos trabajando. ¿Tú sabes qué es un strongman? No. ¿Cómo?
Strongman. Strongman. Fa una mica de rasqueta avui, eh? Mireu, jo tinc un truco que jo, quan no porto bufanda, em poso així, estèticament no queda molt bé, però em poso els pelos per aquí. Au, ja està. Tot abrigadet, ves? Aparcau. Preciós, eh, el riu? És maco, sí. És maco, maco. A vostè li agraden els esports? M'encanten. I aixecar pes? Bueno, per fer musculatura sí, però no era agradable, no? ¿Tú cuántos kilos levantarías, más o menos? Pues no sé, la verdad que puede que entre 60 o 70, no sé. La verdad que como pocas pesas cojo. ¿A ti te gustan las personas musculadas? Algunas. ¿Tipo cómo? Pues tipo lucha libre. Lucha libre. ¿Tú tienes músculo o qué? Uy, madre mía, porque te va a quitar toda la camisa. Bueno, está bien, ¿no? Bueno. Hay que trabajar más. Sí, bastante. Per veure'l, sí, està molt bé. I us agraden la gent així musculada? Sí. Sí. Sí, sí, sí. Si han de comparar, no, perquè jo no surto per bé. Ho hem vist, hi ha una mica de tot. Este dia que potser aixecaria entre 60 o 70. Joan, tu quan aixequés, quin és el teu pes màxim? En pes mort, que seria agafar un pes d'enterra i erguir-me, o sigui, clavar-me recte. Posar-me recte, 305 quilos. 305. Sí, però, per exemple, caminant en unes maletes, en pes, he pogut fer 180 a cada mà. 180, això són 360. Sí, 180 quilos a cada mà. Clar, la manera de fer la força també és diferent. Aixecant per damunt del cap, des d'enterra fins damunt del cap, 140. Hi ha moltes modalitats d'aixecar pes. Arrastrar i arrastrar 30.000 quilos en un camió. És molt més... Sí. Depèn de la manera d'aixecar el pes i la manera d'aplicar la força, doncs fas més pes o fas menys pes. Hi ha l'objectiu de cara a la nova temporada? Doncs no me'ls he marcat encara. No, perquè no estan tampoc els calendaris de les competicions. Hi ha competicions molt grans previstes. Si agafes una competició molt gran, no pots agafar-ne d'altres. I estic una mica així mirant de cada any que ve a veure què faré. No ho sé segur encara què faré. Però continuaràs. Continuaré. Continuaré la Lliga Nacional de Forces segur. I després tot el que pugui fer a part, a veure si puc agafar alguna cosa. Molt bé. Nosaltres volíem acabar l'entrevista fent-te una prova, perquè clar, no sabem si tu ara tens ja idea de dir, com que n'aixeques tanta, del pes que pot tindre una cosa. Ho tens més o menys? Bé, espero que sí. Sí, esperes que sí, doncs vinga, va. Que hem demanat uns voluntaris, te poses davant del vídeo vol, i ara mos aixecarà en directe, clar, a mi també m'ha d'aixecar, el que passa que potser hauria d'haver vingut en pantalons, però bueno, Joan, aixeca'm en coneixement, m'ha d'aixecar i més o menys sense dir-ho, perquè no confessarem el pes tampoc, no? A veure quan podríem pesar. Vale, però necessito saber més o menys l'aproximació també. Home, doncs entre 50... No, no, tu, si l'encerto, dir-me si l'has encertat. Home, vale. Més o menys, més o menys. Sí, sí, més o menys, encara que no la claves a... Sí. En 3 o 4 quilos de diferència. Sí, sí. Per qui vols començar, per mi? Per tu, sí, sí. Sí? Que ja m'he aixecat unes quantes vegades, eh? Ai, mare. 63, 5. Vestida o...? No, sí, sí, tal com estàs. Què han dit allí? Què diuen des de... A veure, el nostre jutge no diu res? Potser menys, 60. Aquí l'he dado, era una miqueta menys. Bueno, ahir eren 3 quilos de diferència i 63. Sí, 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 has dit 63, per tant, se podria donar per bona. Vinga, va, ja està bé. Carla, a veure. Una mica més. Sí. Home, a veure, és cada vegada així. 70... Ai, mare. 70. Ah, a veure, no ho has dit tu que m'ha de dir, bé. Jesús, endavant, a veure. A veure. A veure si lesiona, que ara fa 2 o 3 setmanes que estàs de... Home. Sí, menys que Lluïsa. Així que són 59. 100. 101. Si no ho vols dir, però... Què? Sí? Més o menys, sí. Vale, deixem una aixa, una miqueta més de 100. I ara a mi, quin pesa? A veure, entre tots. Home, jo trobo... A veure... No podrem. Sí, jo trobo que estàs ara sobre un 160. Sí. Has vist? 157, 700. 157, 700. Te peses tots els dies, Joan? No.
Però vull dir... Aquí d'entrar, no, no, perquè hi ha gent que es pesa tots els dies de matí, sí, no, per la nit. Sí, no, no. Sí, més o menys el pes aproximat, però que hem de pesar una mica cada 15 dies, més o menys. Però com porto la dieta tan regular, pues sé que 157, 160... No, depèn del que fas o sí. Deixes de fer. Carla, Jesús, gràcies. Hasta una altra per haver sigut de voluntaris i així no agafar... Joan, gràcies per haver vingut una vegada més aquí al canal Terres de l'Ebre. Volien que pugessis a bord de l'Estret de Magallanes perquè tu ens vas ajudar al llançament d'este nou programa i res, continuem seguint-te i desitjant-te... Moltes gràcies a vosaltres per invitar-me i sempre que necessiteu alguna cosa, ja sabeu. Te tornarem a trucar. Si els sembla, el que farem és una aturada, encara que tinguem a explicar-los algunes coses el dia d'avui, però de moment uns minuts per a la publicitat.